però és important no exagerar ni alarmar a la població en les properes setmanes, perquè això danyaria la nostra imatge i ens crearia una inseguretat nociva per al procés de recuperació. Prudència, sempre. Alarmisme, no. Bona nit. Aquest dilluns la Comunitat Valenciana comença la fase 3 avançada, l'última fase abans de la nova normalitat. Recordem que en aquesta nova etapa són les comunitats autònomes les que gestionen les seues mesures de seguretat. A més, aquesta setmana també és l'última en la que està vigent l'estat d'alarma a Espanya. De seguida els ampliarem aquesta informació, però aquest dilluns dia 15 de juny ens ha deixat més titulars. I avui, després de 3 mesos, els venedors de l'11 tornen al carrer a repartir il·lusió. Els venedors de l'11 en tota Espanya, quasi de 9.000, han iniciat avui la venda dels cupons i de la resta de productes de lloc de l'organització, després de l'aturada provocada per la pandèmia. I el mateix han fet els 2.200 venedors i venedores de la Comunitat Valenciana. Al voltant d'un centenar de metges valencians es van concentrar ahir diumenge a les portes del Palau de la Generalitat per a mostrar el seu malestar davant la gestió de les administracions durant la pandèmia. Vestits amb bates blanques i mantenint la distància de seguretat, els professionals sanitaris convocats per l'Associació de Metges Units pels Seus Drets han guardat un minut de silenci per homenatgear la dedicació i valentia dels professionals sanitaris que han mort en la lluita. Aquest cap de setmana, la localitat de Morella ha hagut d'adaptar la celebració del Corpus a la nova situació. No han pogut fer la processió ni tampoc l'auto sacramental, però sí que han adorat al Santíssim a la Porta dels Apòstols. Avui la Comunitat Valenciana ha començat i sa fase 3 avançada. El president de la Generalitat ha cridat a la prudència i a la responsabilitat de cara als pròxims mesos perquè el virus està al carrer i encara no tenim vacuna. Eixa fase 3 avançada que ha dissenyat la Generalitat respon a la nostra voluntat decidida per impulsar la recuperació social i econòmica i de fer-ho amb la major determinació i efectivitat possibles. Perquè, senyores i senyors, ha arribat l'hora d'alçar-nos. Això ens obliga a reforçar la prudència, a ser encara més responsables, responsables en tots els sentits. D'un costat, el que ja sabem, mantindre la distància de seguretat de metre i mig, utilitzar la mascareta quan siga obligatori i reforçar la higiene. El virus està controlat, però continua estant ahí fora, no se n'ha anat. De l'altre costat, responsabilitat en un aspecte que ara cobra major rellevància. Hem d'evitar alarmismes innecessaris. Miren, anem a conviure amb el virus sense tindre vacuna durant alguns mesos i seguiran havent contagis, algunes hospitalitzacions i pot ser, malauradament, la pèrdua d'algunes vides. Com passa també en moltes altres malalties o en els accidents de trànsit o laborals, perquè la societat sense riscos no existeix. Però és important no exagerar ni alarmar a la població en les properes setmanes, perquè això danyaria la nostra imatge i ens crearia una inseguretat nociva per al procés de recuperació. Com deien, aquesta nova fase és l'última fase abans de la nova normalitat. Recordem que en aquesta fase són les comunitats autònomes les que tenen la potestat per a decretar les seues mesures de seguretat. La més destacada és la mobilitat provincial, un avantatge que la Generalitat venia demanant des del mes de maig i que finalment entra avui en vigor. No obstant això, els desplaçaments entre autonomies segueixen prohibits. Serà a partir del dia 21 de juny, en finalitzar l'estat d'alarma, quan podran reprendre's. A més de la llibertat de moviment per la Comunitat Valenciana, el Consell ha modificat la distància social mínima. Mentre que en les anteriors fases era de 2 metres, des d'avui es rebaixa a 1,5 metres. En el cas de no poder garantir aquesta distància, és obligatori l'ús de mascareta. L'aforament de xicotets comerços, grans superfícies, bars, cafeteries, restaurants i altres locals de serveis s'amplia fins al 75%. Per això, tots aquests espais podran obrir les seues portes quasi amb absoluta normalitat. A més, en el cas de les terrasses hi ha novetats, i és que ja podran obrir el 100% de la seva capacitat. No obstant això, cap taula podrà superar els 20 comensals. També es permet la reobertura al públic de discoteques i bars d'oci nocturn, amb un terç del seu aforament i sense poder ballar.
La reobertura de locals de joc i apostes queda limitada al 50% de l'aforament. A més, a partir del divendres de 9 podran obrir les escoles infantils, tant públiques com privades, de 0 a 3 anys. I aquesta també és l'última setmana de l'estat d'alarma. Encara que molts territoris continuen en la desescalada, s'obrirà la lliure circulació entre autonomies a partir del dia 21 de juny. La mayor parte de España está ya en la fase 3 con la incorporación esta semana de la Comunidad Valenciana, parte de Cataluña, parte de Castilla y León, parte de Castilla-La Mancha y de la ciudad autónoma de Ceuta. Comercios, bares y museos abiertos hasta el 50% de aforo y terrazas al 75%. Se quedan solo en la fase 2 esta semana Madrid, Barcelona, Lleida, Salamanca, Ávila, Segovia y Soria, con reuniones de hasta 15 personas, comercios al 40% y terrazas al 50%. Madrid ha avanzado que podría mantener algunas restricciones en el mes de julio o incluso todo el verano. I avui, després de 3 mesos, els venedors de l'11 tornen al carrer a repartir il·lusió. Els venedors de l'11 en tota Espanya, quasi de 9.000, han iniciat avui la venda dels cupons i de la resta de productes de joc de l'organització, després de l'aturada provocada per la pandèmia. I el mateix han fet els 2.200 venedors i venedores de la Comunitat Valenciana. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha volgut compartir la il·lusió del primer dia amb la compra d'un cupó en un dels punts de venda de l'11 a la ciutat de València. A més, el sorteig extra del Dia del Pare de l'11 de 2020, que va ser ajornat per la pandèmia, se celebrarà finalment aquest diumenge, dia 21 de juny. Al voltant d'un centenar de metges valencians es van concentrar ahir diumenge a les portes del Palau de la Generalitat per a mostrar el seu malestar davant la gestió de les administracions durant la pandèmia. Que como colectivo médico nos comprometemos como la sociedad a luchar por toda la sociedad para que esté bien atendida a partir del día de hoy. Estamos aquí para conmemorar y rendir homenaje a todos los sanitarios que han dado su vida en esta pandemia por todo el mundo. Aquesta és la primera manifestació de rellevància que té lloc per part del col·lectiu sanitari que ha viscut en la seva pròpia pell una malaltia que s'ha afectat en major mesura per la seva gran exposició i la falta de mesures de protecció. Vestits amb bates blanques i mantenint la distància de seguretat, els professionals sanitaris convocats per l'Associació de Metges Units pels Seus Drets han guardat un minut de silenci per homenatjar la dedicació i valentia dels professionals sanitaris que han mort en la lluita. La protesta, convocada per l'associació, va sorprendre en el sector, ja que l'entitat impulsora no té ni tan sols 2 mesos de vida. Aquesta agrupació va néixer el passat 22 d'abril, en plena pandèmia de coronavirus, després que els sanitaris visqueren les setmanes més difícils als hospitals de tot el país. Com els contàvem, avui el president de la Generalitat ha visitat l'Hospital de Campanya de Castelló, que ja està finalitzat i preparat per al seu funcionament. ...que hoy hemos explicitado aquí en la presencia en el Hospital General de Castelló, en su nombre a todos los sanitarios de toda la provincia de Castellón que han hecho un esfuerzo enorme, mucho más allá de lo que son las características de sus contratos laborales, para atender adecuadamente a los ciudadanos y ciudadanas que han tenido que padecer esta pandemia. La sanidad pública valenciana es una sanidad pública potente, pero también hemos descubierto algunas de nuestras debilidades. Como el sistema social, hemos descubierto debilidades. Y ahora no se trata de volver a la vieja normalidad, sino lo que queremos es una normalidad mejorada. Y para eso se va a iniciar todo un proceso de reforma potente, contando por supuesto con todos los profesionales sanitarios, contando también con todo ya el trabajo hecho previamente por parte de la Consellería, pero en un debate social para conseguir de verdad que tengamos esa sanidad del siglo XXI que queremos, que podemos y que desde luego, visto además todo lo que ha sido el resultado de esta acción, necesitamos. Les localitats de la comarca dels Ports preparen la nova temporada d'escola d'estiu amb noves mesures de seguretat, com és la reducció de l'aforament, per a poder donar aquest servei.
A Vinaròs, les regidories de Joventut, Educació i Infància han confirmat que enguany tornarà a oferir-se una nova edició de l'escola d'estiu Lilla. El servei s'oferirà del 6 de juliol al 14 d'agost amb horari de 9 a 1. Donada la situació actual, per garantir la seguretat dels xiquets, es reduirà el nombre de places i les activitats es distribuiran d'una altra manera. El centre educatiu de la Misericòrdia acollirà Illa d'Arts, l'Assumpció Illa Infantil, el Foguet Illa Esports i, per últim, el Col·legi Sant Sebastià acollirà Illa Infantil i Illa Arts. La finalitat d'aquesta mesura és garantir unes ràtios menors a les aules i activitats perquè així es puguen complir les normes de distanciament. Així mateix, els monitors també seguiran un pla de mesures on es contemplen totes les accions d'higiene i distanciament. Tanmateix, un any més s'inclourà l'illa matinera de 8 a 9 del matí i el servei de ludoteca de 1 a 2 per ajudar els pares a conciliar la vida laboral amb la familiar. Les inscripcions es podran realitzar per quinzenes de manera telemàtica a través de la pàgina web. Pel que fa al municipi de Xert, l'Ajuntament ha decidit prescindir del servei d'escola d'estiu, així com dels cursos de natació i altres campus. Paral·lelament, Susana Sanz, alcaldessa de Xert, ha aprofitat per animar a tots els pares i mares de xiquets i xiquetes, tant de Xert com dels pobles veïns, a matricular els seus fills al CRA Ullastre de Xert per al pròxim curs. Sanz ha destacat que cada volta és més difícil mantenir aquest servei per la falta d'infants al poble. Tot i això, des de l'Ajuntament estan treballant per implantar serveis addicionals necessaris perquè les famílies puguen compaginar vida laboral i familiar. Tenim 20 xiquets i tenim classes per a fora a uns 100 xiquets, per tant no hi hauria cap problema en que la gent decidís que era pues, matricular-se al curs escolar al col·le de Xert. I una de les coses que també té molt avantatge és que estan ja sol·licitat l'escoleta matinera, on la gent podrà deixar les mares als xiquets a les 8 menys quart del matí a l'escola i fins a les 4 i mitja de la tarda tenen també servici, no de comedor com a tal, però sí que poden deixar-los el dinar en fiambreres i se poden quedar a dinar allí fins a les 4 i mitja. I també hem donat la possibilitat a totes les mares que si necessiten alguna hora extraordinària per la tarda, des de l'Ajuntament estem oberts a cobrir totes aquestes hores per a facilitar la conciliació de la vida familiar i laboral. La localitat de Bel ha acollit aquest cap de setmana l'alliberament de dues cries de crevalós al Parc Natural de la Tinença de Benifassà, que acull aquest projecte de reintroducció des de l'any 2018. Coco i Celeste ja estan a la Tinença. Aquests són els noms que han escollit els escolars de la zona per a les dues noves cries de crevalós, cedides per l'entitat que coordina la recuperació del crevalós en tota Europa. Paula Tuzón, secretària autonòmica d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, acompanyada de l'alcalde de Rosell, Evaristo Martí, i l'alcalde de la Pobla de Benifassà, David Gil, encapçalaven l'acte de presentació dels dos polls divendres a Bel. Que avui és un dia especial que consolida un projecte que ja ha començat fa diversos anys de reintroducció del crevalós en aquestes terres tan magnífiques que teniu i en aquest espai natural tan meravellós. I bueno, és el que parlàvem abans, no? És la importància de fomentar la biodiversitat i tindre una natura forta i, en fi, esta valoració, no? Del món natural, que també té un enllaç molt especial en el desenvolupament rural i dels pobles, no? que viuen així, que viviu així i que gaudiu i que esteu en contacte amb la natura i la manteniu. Amb l'arribada d'aquestes dues noves cries ja són 6 els pollets introduïts que se sumen als 3 adults dins de les dues línies paral·leles de treball de la conselleria. Tuzón s'ha referit a aquest projecte com de gran importància i rellevància, ja que s'introdueix de ple en el nostre món rural, en el seu desenvolupament i en el paper fonamental que juga l'entorn en la vida de les persones. Perquè a més aquest projecte no és local, no? Sinó que connecta la reintroducció del crevalós des dels Balcans fins a Cazorla i passant per la Tinença, que és un enclau especial en aquest sentit. I sí, el desenvolupament rural és fonamental, no només perquè resulti atractiu per a la gent que vulgui acostar-se a veure la natura que teniu així, la biodiversitat, sinó també precisament perquè aquesta connexió en el medi és el que fomenta, no? la vida en els pobles que estan vivint per, que
que estan vivint en la zona i que els permeten desenvolupar-se, clar que sí. Paral·lelament, l'alcalde de Rossell, Evaristo Martí, agraïa el treball de tots els que han fet possible aquest projecte clau per al desenvolupament rural i la promoció de la tinença. Jo, com a alcalde de Rossell, també en nom de tots els alcaldes que formem la tinença, el parc de la tinença, Castell de Cabres, Vallibona, la Pobla de Benifassà i Rossell, doncs, l'agraïment a tota la gent que ho ha fet possible, no? Començant per la Conselleria, per la Generalitat Valenciana i després també per totes les entitats que han participat en privades, públiques, també les diferents administracions també de Terol i de Catalunya que han estat present també en aquest acte i bueno, doncs, penso que això és molt positiu perquè posen en valor doncs, el nostre territori, no? I és d'agrair a tota la gent que ho ha fet possible. Amb l'alliberament de les dues cries, la Conselleria d'Agricultura consolida el programa de reintroducció del crevalós, una espècie que es va extingir a la fi del segle XIX i que afortunadament s'ha pogut recuperar. Les vaques del Mas de Tosca d'Ares del Maestrat, propietat dels germans Ferrando, han iniciat la seva transhumància estival cap a les serres de Terol, concretament a les finques de Valdelinares i Gúdar. Aquest divendres han passat per la ruta del Llosar de Vilafranca, havent fet nit prèviament al Mas del Carro. Pràcticament doncs, tenim previst les mateixes situacions dels altres anys, més o menys. Tres dies anirem pujant, si tot va normal, i a la marxa, com sempre, haurem d'anar fent. I a veure si podem anar pujant cap allà dalt i així anar. Com tots els anys, les vaques dels germans Ferrando d'Ares fan el recorregut fins a Valdelinares i Gúdar en diferents viatges. Si tot va com està previst, la setmana pròxima pujaran de nou una altra ravera de vaques fins a Terres de Terol. Així van pues, sobre els 180 animals i ens queda un altre viatge. Ens queda un altre viatge que se suposa que el farem la setmana que ve, a veure quan organitzarem aquestes, pues, després repetirem en aquelles a poc també i a la mateixa seguida. Els preparatius per moure des de la finca d'Ares a les muntanyes de Valdelinares compta també amb un ritual com és el d'arreplegar totes les vaques per fer el camí transhumant i que costa el seu temps. En segons puestos, estàs dos dies, a la millor dos o tres, per poder-les controlar totes. Entonces, pues, no se pot saber mai quin dia se mou hasta que no estan elles preparades perquè te pot variar dos o tres dies bé tot. L'any 2020 serà recordat pel confinament i per la pandèmia de la Covid-19, si bé ha comptat amb una primavera molt plujosa que ha deixat el terreny en molt bones condicions per a les pastures de les vaques. La veritat és que el terreny no està prou bé, està prou avançat, va una setmana davant d'alguns anys i va molt bé. El que passa és que enguany doncs, és un any d'estos que una cosa de les que ens va bé o pinta bastant bé. Això sí que va bé, però que per l'altre costat serà el que ens afectarà a la millor la venda dels bitxos i les coses, però que, en fi, per almenys que vagi una cosa mig-mig. Tots els sectors ramaders s'han vist afectats pel coronavirus i les previsions per al sector vacú per als pròxims mesos tampoc pareixen massa positives. Nosaltres pràcticament, fins al moment, no ho sabem encara perquè no han ocorrit ventes, però que els comentaris que se senteixen van a ser molt ruïns. De cara a l'estiu del 2020 va ser molt, molt dur, però bueno, és que jo penso que l'economia haurà sigut per moltes coses ruïna aixina. També Enrique Ferrando ens comenta qüestions al voltant de la vida productiva de les vaques, que pot variar també en funció de la raça a la que pertanyen els animals. Pues una vaca pot ser productiva, pot ser productiva als 3-4 anys, als 3 anys, i t'aguantarà pues, als 12-13, més o menys. Segons llavors, també hi ha races que aguanten més anys, que menys, però que als 12-13. N'hi ha també animals que aguanten més, n'hi ha moltes, diverses formes. Situacions conflictives com el sanejament i els falsos positius per tuberculosi en el sector vacú són temes que sempre estan presents per a ramaders amb tants caps de ramat com els germans Ferrando. Jo penso que no hauran hagut grans millores, que més o menys funciona igual. El que passa és que com ja cada any ho tenim cada any ahir, doncs ja ens anem acostumbrant i ho anem a civilitzar en el que hi ha abans. Les vaques del Mas de Tosca passaran l'estiu a Valdelinares i Gúdar, on les temperatures d'alta muntanya i les verdes pastures seran aprofitats pels animals que enguany probablement comptaran en més herba que mai. Aquest cap de setmana la localitat de Morella ha hagut d'adaptar la celebració del Corpus a la nova situació. No han pogut fer la processió ni tampoc l'autès sacramental, però sí que han adorat al Santíssim a la porta dels apòstols.
Diumenge, les campanes de Morella sonaven a ritme de festa. L'església de Santa Maria la Major acollia la celebració del Corpus Christi, una festa històricament molt arrelada al municipi. Cap a les 11 del matí, els primers feligresos es reunien a la Porta de les Verges per entrar de forma ordenada a l'interior del temple i ocupar els bancs degudament senyalitzats per poder complir amb l'aforament i el distanciament social. A més, les mascaretes van estar presents tan baix com dalt de l'altar. Amb l'església pràcticament plena, iniciava la celebració amenitzada pel cor parroquial. En acabar, els assistents van acompanyar els sants fins a l'exterior en una petita processó on tampoc va faltar el so del rogle. A la Porta dels Apòstols, el capellà col·locava la custòdia en un petit altar. Darrere, una bona representació del capítol observava la benedicció de la santa figura i a peu de plaça la corporació municipal, acompanyada del jutge de pau, juntament amb la resta d'assistents de la celebració, amb mascareta i guardant les distàncies de seguretat per adorar al Santíssim. El Corpus de Morella és un dels més antics dels que es té constància, ja que les primeres referències que es conserven daten la festa de l'any 1538. Davant la situació provocada pel coronavirus, la Pia Unió Mare de Déu del Miracle de Cocentaina ha rebut el permís per part del Vaticà per allargar l'any sant de la patrona. La vila de Cocentaina tenia durant tot aquest any 2020 una data especial al calendari. És l'any en què la vila comtal tenia previst celebrar el 500 aniversari des que la Mare de Déu del Miracle va plorar les 27 llàgrimes que li donen la seva atribució actual. Des d'aquell 9 d'abril del 1520, la capital del comtat celebra la devoció cap a la seva patrona, que enguany comptava amb una programació especial fins al mes de maig. En aquest moment es tancaven les activitats del que el Vaticà havia declarat com any jubilar a la localitat. No obstant, l'arribada de la pandèmia de coronavirus i la impossibilitat de concentrar moltes persones en un mateix punt va obligar a haver de celebrar els principals actes en honor a la mareta confinats des de cada llar contestana. Però la comissió encarregada de gestionar els actes d'homenatge ha contactat amb el Vaticà per a testar la possibilitat d'allargar les dates jubilars. Un permís que ha obtingut Cocentaina, pel que podrà utilitzar tot 2020 per a programar actes en honor a la seva patrona en el 500 aniversari del fet miraculós que encara avui la identifica. Vam decidir poder prolongar un poc més l'any sant, que com sabeu acabava en el mes de maig, i és cert que moltes peregrinacions han quedat sense poder vindre a visitar a la Mare de Déu i també pues, per poder fer una clausura un poc més solemne en tota la gent, no? Que per motiu de com està la situació pues, no podem fer-la. Vam escriure a la Secretaria d'Estat, la Penitenciaria Apostòlica del Vaticà, perquè ens prolongaren un poquet, uns quants mesos, esta concessió de l'any sant, que van començar el 5 de maig del 2019. I des de la Penitenciaria Apostòlica ens van remetre el document dient que es prolongava este any sant fins que poguérem celebrar, ells especifiquen molt, no? Tota la seguretat dels fidels, poder celebrar la clausura d'este any tan especial. La progressiva desescalada que s'està produint des de fa unes setmanes ha permès que els contestants puguem visitar ja a la seva patrona en el monestir que la custòdia. Ara el dubte és si la situació sanitària respecte a la Covid-19 permetrà encara enguany dur a terme les celebracions previstes, o algunes d'elles almenys. Des de la Pia Unió Mare de Déu del Miracle estudien dur a terme actes cap al mes d'octubre, tot i que les autoritats sanitàries, com ha ocorregut amb les festes de totes les localitats de la zona, tindran la darrera paraula respecte a les celebracions amb concentració de persones. Encara no sabem ni com serà la clausura ni quan la podrem celebrar, perquè buscarem el lloc més oportú i el temps més oportú per a poder celebrar-la. Com remarcava molt la Penitenciaria Apostòlica, per a que puguem gaudir tots, però en molta seguretat. Per tant, la Pia Unió més avant anirà informant de com va realitzar-se aquesta clausura en coordinació amb la Comissió del Quincentenari, que és la que està coordinant tots els actes. Per tant, continua sent any sant en Cocentaina,
podem continuar rebent peregrinacions, ara pues, en l'aforament concret que tenim dins de la Iglesia de la Mare de Déu, però continuem vivint aquest any sant fins que puguem concloure. Ho tenim de temps fins a final de l'any 2020. Processons, concerts, actes religiosos i un llarg etcètera estan pendents de celebració en l'any sant contestà per a celebrar els 500 anys del miracle de la Mareta. Parlem de cultura perquè el Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida ha tancat la seva edició número 26 amb rècord de participació, un certamen que s'ha mantingut tot i amb la pandèmia i que ha donat molt bon resultat. La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, promotora del Premi de Literatura Eròtica, va mantenir aquesta cita malgrat la pandèmia i els successius estats d'alarma. I la decisió ha estat més que encertada. Es veu que els creadors han tingut més temps per a escriure i aquesta edició, la número 26, ha tancat l'admissió d'originals amb rècord de participació, 35 aspirants. Estic molt content de que enguany s'han presentat 35 originals, tot un rècord des que van ser 33 en 2010, i d'ací tenim la prova de que la gent en el confinament ha deixat moure les seues imaginacions i s'ha dedicat també a escriure. També crec que ha facilitat molt aquesta tasca el presentar telemàticament les obres i en format digital, adaptant-se a les noves tecnologies i estant sempre a l'avantguarda del que és tot el que ve sent la conjuntura actual. El que ja no està tan clar és com i on serà la gala anual del lliurament del guardó, que sempre compta amb un suggerent número teatral o musical. És veritat que no tenim encara molt clar com serà aquest lliurament, si n'hi haurà gala, no n'hi haurà, perquè estem en este que l'estat d'alarma, tot i que acaba la setmana que ve, no sabem cert tampoc quines seran les condicions exactament per al dia en què s'hagi de fer. Sí que és veritat que és segur que no serà al voltant de la nit de Sant Joan, però tal vegada deixa ahí aquesta incògnita de que podria ser en juny, en juliol, agost o setembre. Desaparegut en 2004 el famós concurs de narrativa eròtica de l'editorial Tusquets, denominat La Sonrisa Vertical, promogut pel director Luis García Berlanga, aquesta cita de la Vall és l'única convocatòria oficial de l'especialitat en tota Espanya, encara que reduïda a l'àmbit lingüístic valencià. Des del 2003, l'editorial Bromera edita la novel·la guanyadora en la seva col·lecció L'Eclèctica. També s'ha reunit el jurat, ja ha mirat, ja està acabant de perfilar les obres i en breu tindrem una resposta a tot el que es demana per a continuar aquesta tasca que no es perga de cultura en la nostra comarca. El guardó està dotat amb 4.000 euros en metàl·lic. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordeu que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que per a més informació també podem llegir-nos a les nostres xarxes socials. Que passen una bona nit.